Passava l'any passat. Aquest any una mica més. Hi ha la feina d'aquest que els hi facin fer. N'hi ha algú que no en té, com en Sergi, que no en té. Te donaré, bueno, sí, te donaré arbres i a les, vale? I si pot. L'Uri, Sergi i més, no ha vingut. Tots els altres. Sí, perquè no tinc Excel, les ha de fer.